Hola, sóc l'Alba de Rosselló, la directora del Menors de l'escola, i porto uns anys col·laborant en el projecte d'EquiProBullying, que en dèiem abans, i ara projecte Convivim. A què es deu aquest canvi de nom i d'enfocament? El programa d'EquiProBullying estava pensat per ser un projecte de prevenció, detecció i actuació davant de l'assetjament. Després de 3 anys fent-lo, vàrem detectar que per sort a l'escola no teníem situacions d'assetjament, però el que sí que vèiem era que l'alumnat en les reunions quinzenals que fem amb ells ens explicaven situacions de convivència del dia a dia a la qual els volíem donar resposta per ajudar-los. Així doncs, el projecte de Convivim neix d'aquesta necessitat d'ajudar els nostres alumnes en la resolució d'aquests conflictes que afecten a la convivència. Els oferim un espai per parlar, per reflexionar i sobretot per aprendre noves i diferents maneres de resoldre'ls que els ajudin a millorar les seves relacions diàries. Per tant, és un projecte enfocat a la prevenció de l'assetjament, però prioritzant que necessiten eines i estratègies per resoldre els conflictes i que en un futur aquests no derivin en situacions d'assetjament.